Benvinguts, soc la Mar i avui resoldrem els 3 exercicis que surten a les PAUs de 2017 sobre equilibris iònics o precipitació. El primer de juny de 2017 diu: l'hidròxid de magnesi és un antiàcid que s'utilitza per alleugerar els símptomes d'ingestió o acidesa. Demana que escrivim la reacció de l'equilibri de solubilitat de l'hidròxid de magnesi en l'aigua i que en calculem la solubilitat a 25 graus en mil·ligrams litre, si el pH de la solució saturada és igual a 11,4. Com anireu veient, serà important també conèixer tot el tema d'àcids i bases perquè el tema dels pHs pot sortir bastant sovint relacionat amb aquest tema. Llavors, el primer de tot que ens demana és escriure la reacció de solubilitat. Doncs simplement tenim l'hidròxid de magnesi en estat sòlid que es transformarà en 2 ions i hem de tindre en compte que aquesta reacció és reversible, per això estem parlant d'equilibris. Llavors els ions que ens donarà és el magnesi en estat aquós i 2 hidròxids també en estat aquós. Llavors la reacció de solubilitat és d'un sòlid a els ions que el formen. Per calcular-ne la solubilitat hem de veure quines concentracions tindria d'aquests ions. Per tant, veig que estequiomètricament, si tinc una certa quantitat de magnesi, entendré el doble de l'hidròxid, ja que al dissociar-se per cada un de magnesi em donarà 2 d'hidròxid. Llavors, com que la informació que ens donen és sobre el pH, d'aquí podrem treure la concentració de l'hidròxid i d'aquesta manera també podem calcular la solubilitat. Recordem que el pH és igual a menys logaritme de la concentració d'oxoni. Per tant, la concentració d'oxoni és igual a 10 elevat a menys pH. I en aquest cas ens diuen que el pH és de 11,4. Per tant, serà 10 elevat a menys 11,4, que això val 3,98 per 10 a la menys 12. És una concentració, per tant, li puc dir molar. Ara bé, recordem que jo no vull la quantitat d'oxoni, sinó la d'hidròxids, però hem de recordar que el producte iònic de l'aigua es defineix com la concentració dels oxonis pels hidròxids. Per tant, d'aquesta relació jo puc calcular la concentració d'oxoni. Serà KW per T concentració d'oxoni, per tant, 10 elevat a menys 14 dividit 3,98 per 10 a la menys 12, que això val 2,5 per 10 a la menys 3. També molar perquè és una concentració. Si ja tinc la concentració d'hidròxid, jo sé que aquesta concentració d'hidròxid és igual a 2S, per tant, S és igual a la concentració d'hidròxid dividit 2. Per això és 2,5 per 10 a la menys 3 dividit 2, que dona 1,26 per 10 a la menys 3. Això seria la solubilitat, però en mols litre. En aquest cas ens ho demanen en mil·ligrams litre, per tant hem de fer la transformació. 1,26 per 10 a la menys 3 mol litre. Si l'hem de transformar a mil·ligrams, hem de transformar aquests mols, passem d'un mol, busquem la seva massa molar, que seran 58,3 grams, i passem després de grams a mil·ligrams, i això em donarà un valor de 73,2 mil·ligrams litre, que és el que ens demanava. Llavors, fixem-nos que el que hem de fer primer quan tenim la reacció, mirar estequiomètricament com seria la seva solubilitat i com que ens donen la informació del pH, podem treure la informació de la concentració de l'hidròxid. L'apartat B ens demana quin efecte tindrà l'addició d'una solució aquosa de clorur de magnesi en la solubilitat de l'hidròxid de magnesi. I després també ens demana com varia amb una addició de solució d'àcid clorhídric. Primer de tot, doncs, veiem què passa amb el clorur de magnesi. Si tinc clorur de magnesi, al ser una sal soluble, aquesta es dissociarà donant magnesi i 2 clorur. Què passarà? Si jo estic afegint clorur de magnesi, estic dient que estic afegint ions de magnesi, que també els tinc en el meu equilibri de solubilitat. Per tant, m'estarà afectant. Segons el principi de Le Chatelier, si jo augmento la concentració d'aquests ions, l'equilibri es desplaçarà cap a la producció de sòlid, és a dir, del precipit, ja que intentarà contrarrestar aquesta addició que jo he fet.
Per tant, si s'ha desplaçat cap aquí, el que haurà passat és que la solubilitat haurà disminuït. Anem a veure ara què passa si afegeixo un àcid. En aquest cas, l'àcid clorhídric, que és un àcid fort. Per tant, si és un àcid fort, quan es troba en aigua, es trobarà ionitzat amb l'oxoni i el clorur. Què veiem aquí? No tenim cap ió comú, però si ens hi fixem, aquí tenim oxoni i aquí tenim hidròxid. Què passa quan ajuntem oxoni i hidròxid? Doncs que reaccionen i donen aigua. Què voldrà dir això? Que si jo afegeixo un àcid que em dona oxonis, aquest reaccionarà amb aquests hidròxids, per tant, el que passarà amb la seva concentració és que disminueix. Si disminueix la concentració dels ions, el que farà, segons el principi de Le Chatelier, és reaccionar cap a la dreta. Per tant, el que farà és disminuir la quantitat de precipitat. Tindrem més ions en dissolució, per tant, la solubilitat augmenta degut a la disminució de la concentració dels hidrògens. Un altre exercici sobre equilibris iònics també de les paus de 2017, en aquest cas del juny, diu: la salinitat de les aigües oceàniques determina les condicions de vida dels organismes marins i varia en funció de les característiques de cada oceà. La determinació de les salinitats es du a terme mesurant un paràmetre de l'aigua del mar, com ara la conductivitat elèctrica o la concentració d'ió-clorur. Aquest darrer paràmetre es mesura mitjançant una valoració de l'ió-clorur amb nitrat de plata, com teniu a la reacció que ens ensenyen. Demana: quan hem valorat 200 ml d'aigua de mar, hem necessitat 23,5 ml d'una solució de nitrat de plata 0,265 molar per a poder arribar al punt final de la valoració. Demana que en calculem la salinitat de l'aigua de mar expressada com a concentració de clorur de sodi en grams litre. Llavors, per saber la concentració de clorur de sodi, el primer de tot que haurem de saber és la concentració de clorur que tinc. Per això mirarem quina quantitat hem utilitzat de nitrat de plata per valorar aquest clorur que teníem en l'aigua. Ens diuen que hem gastat 23,5 mil·lilitres de nitrat de plata, per tant, primer de tot el passaré de mil·lilitres a litres i utilitzaré la concentració que ens donen per passar de litres a mols. En aquest cas ens diuen que per cada litre tinc 0,265 mols de nitrat de plata. Per tant, obtenim que hem gastat 0,006275 mols de nitrat de plata per valorar aquesta aigua. Aquests mols seran els mols inicials que teníem de clorur. I ara, com que sabem els mols de clorur, els hem de passar al clorur de sodi i calcular-ne la seva concentració. Tenim que aquest 0,006 de clorur, per cada un mol de clorur, tinc un mol de clorur de sodi. Per tant, puc calcular que per cada mol de clorur de sodi tinc una massa de 58,5 grams, per tant, voldrà dir que tinc 0,364 grams de clorur de sodi. Ara ja tinc els grams, però l'he de donar en grams litre perquè és una concentració. Ara tinc la quantitat, ara em falta saber quina és la concentració. Simplement, com la calculo? Sé que tinc una massa de 0,364 grams i sé que m'han dit que hem valorat 20 mil·lilitres d'aquesta solució, per tant voldrà dir que el volum era de 0,02 litres. I això em donarà una concentració de 18,2 grams litre de clorur de sodi. Ara l'apartat B ens demana que escrivim l'equació de l'equilibri de solubilitat del clorur de plata i que en determinem la solubilitat a 25 graus, expressada en mols litre. I després que justifiquem si la solubilitat del clorur de plata augmentarà o disminuirà o es mantindrà en una solució aquosa concentrada de clorur de potassi. Doncs primer de tot, l'equilibri de solubilitat del clorur de plata és que tinc clorur de plata sòlid i està en equilibri amb l'ió plata i el clorur. Per determinar-ne l'equilibri, si jo tingués una certa quantitat inicial, si reacciona,
reaccionarà una certa part que li diré S i tindré S i S, que seran aquesta solubilitat. Per calcular aquesta solubilitat l'he de relacionar amb la KPS o KS, que en aquest cas serà la concentracions en equilibri de plata per la concentració del clorur també en equilibri. Si observem la taula, veiem que aquestes concentracions són igual a S, per tant seran S al quadrat. Com que en l'enunciat ens dona el valor de la KPS, jo puc veure quin és el valor de la S. S llavors serà l'arrel quadrada de KPS, que val 1,7 per 10 a la menys 12, per tant, S valdrà 1,3 per 10 a la menys 5 molar. Ja tenim la solubilitat en mols litre. Per acabar ens demana que justifiquem què passa amb aquesta solubilitat si afegim clorur de potasi. Què passa amb el clorur de potasi? Que es dissocia en potasi i clorur. Si tinc clorur, què m'està fent? Veig que aquí tinc un ió comú, per tant, la concentració del clorur augmentarà i això què farà? Farà desplaçar l'equilibri cap a l'esquerra. Això voldrà dir que aquestes S disminueixen, que la solubilitat està disminuint. Per tant, l'addició del clorur de potasi el que farà és disminuir la solubilitat del clorur de plata. Veiem el darrer exercici de setembre de 2017. Diu, les solucions parenterals són solucions farmacològiques que s'administren per mitjà d'una injecció quan s'utilitza en el tractament d'uns malalts determinats. Aquesta solució ha de contenir oligoelements, com per exemple el ió coure 2+. En aquest cas, és molt important evitar la precipitació de l'hidròxid de coure 2 a la sang. Ens demana per començar que escrivim l'equilibri de solubilitat de l'hidròxid de coure 2 i que en calculem la solubilitat expressada en mols litre. Fixeu-vos que és una activitat bastant recurrent el tema de demanar l'equilibri i calcular-ne la solubilitat. Anem a fer-ho. Tenim l'hidròxid de coure 2+, en estat sòlid, plantegem l'equilibri de solubilitat donant els ions coure 2+ i l'hidròxid, que en tindrem 2. Llavors, per calcular la solubilitat hem de plantejar la taula dels equilibris inicial i en equilibri. Inicialment tenim una certa quantitat que aquesta al reaccionar disminuirà en una altra certa quantitat que serà la solubilitat i tindrem aquesta mateixa quantitat en coure 2+, però el doble degut a la seva estoquiometria de l'hidròxid. Llavors, per poder calcular aquesta solubilitat, he de plantejar la KPS o la KS, que en aquest cas serà la concentració del coure 2+ per la concentració de l'hidròxid al quadrat degut a la seva estoquiometria. Si substituïm aquests paràmetres pels valors de la taula, veiem que el coure és S, l'hidròxid 2S al quadrat. Per tant, això valdrà 4S al cub. Com que sé el valor de la KPS, jo puc aïllar la S com a KPS dividit per 4 i l'arrel cúbica de tot això. Ens diuen que KPS és 2,2 per 10 a la menys 20 dividit 4. Això valdrà 1,77 per 10 a la menys 7 molar. Doncs ja tenim el càlcul de la solubilitat i en mols litre com ens demanaven. Per acabar, en l'apartat B ens demana si en el pH de la sang és de 7,4 que calculem quina és la concentració màxim d'ions de coure 2 que hi pot haver a la sang per evitar que precipiti l'hidròxid de coure. Llavors, primer de tot hem de pensar que perquè precipiti QS ha de ser major que KS. Llavors el que sabem és que a partir de que siguin iguals començarà a precipitar. Per això busquem en quin punt serà l'equilibri, és a dir, quan és igual a KS. En aquest cas recordem que la KS és la concentració dels ions coure 2+ per l'hidròxid al quadrat. Llavors hem de buscar en quin punt es troba aquest equilibri, quina concentració de ions coure 2+ puc tenir per arribar a aquest equilibri, que quan passi d'aquí ja sé que precipitarà. Ens donen un pH, per tant podem calcular la concentració dels hidròxids i la KS també ens la donen. Doncs anem a calcular primer de tot la concentració dels hidròxids. Com ho fa? Amb el pH. Com hem dit abans, el pH és menys logaritme de la concentració dels ozonis. Per tant, la concentració d'oxoni és igual a 10 elevat a menys pH. En aquest cas, 10 elevat a menys 7,4, que això és 3,98 per 10 a la menys 8 molar.
Ara, com que tinc la quantitat d'oxonis, puc saber la dels hidròxids, recordant que el producte iònic de l'aigua és la concentració dels oxonis pels hidròxids. Per tant, la concentració de l'hidròxid és igual al producte iònic de l'aigua dividit la concentració dels oxonis, és a dir, 10 elevat a menys 14 dividit 3,98 per 10 a la menys 8, que això és 2,51 per 10 a la menys 7 molar. Ara ja tinc la concentració dels hidròxids, anem a veure quina concentració de ions coure 2b puc tenir. Si l'aïllo, veig que és Kс dividit la concentració dels hidròxids al quadrat, per tant, 2,2 per 10 a la menys 20 dividit 2,51 per 10 a la menys 7 al quadrat. Per tant, la concentració possible dels ions coure 2 és 3,49 per 10 a la menys 7 molar. Això és la concentració màxima d'ions coure 2b que puc tenir sense que precipiti l'hidròxid de coure. Una vegada augmenti aquesta concentració, farà que la QS sigui més gran que la KS, per tant precipitaria. Aquest, doncs, en seria el límit perquè no precipiti. Espero que us hagin quedat clars aquests 3 exercicis que hem fet de les paus de 2017. Si teniu qualsevol dubte o qualsevol comentari, si us plau, deixeu-los aquí baix, com també suggerències de nous vídeos. I si us agrada el canal, subscriviu-vos i compartiu-lo. Moltes gràcies!